I aquesta llei, ben utilitzada pels tribunals, garanteix l'amnistia a tota la nostra gent, perquè no va haver-hi terrorisme, perquè no hi ha hagut traïció, perquè aquests jutges estan fabulant contínuament i estem caient en el seu parany d'anar-la modificant en funció d'uns interessos completament espuris. Què fan les amnisties? Les amnisties amnistien conductes. Les amnisties amnistien fets. I parlàveu d'un debat real. En realitat hauríem de parlar d'un debat assentat a la realitat, assentat al que realment va fer.